de les 10 del matí. Avui passem pel mercat municipal per conèixer la situació actual. Fa 7 anys de la seva remodelació, des de llavors, des del consistori, administracions també, com la Diputació, s'han impulsat diferents plans per aconseguir la desitjada dinamització. El darrer anunci, de fet, es feia l'agost del 2020, quan es va posar sobre la taula convertir el mercat, transformar-lo en un espai gastronòmic. Però els periodistes no en saben res més. Avui a la ciutat parlem amb Montserrat Gelmà, de Cal Xoi, perquè ens expliqui la situació actual dels periodistes i l'evolució del mercat al llarg d'aquests 100 anys. Molt bon dia, Montserrat. Hola, bon dia. Com dèiem, avui fa 7 anys esteu d'aniversari, podríem dir. Sí, sí, d'aniversari total. Ja fa 7 anys que estem aquí dintre, quan es va remodelar. Com han estat l'evolució al llarg d'aquests 7 anys? A veure, podem dir que ha sigut una miqueta dur, ha sigut una evolució bastant bona, però ara ens trobem que com a periodistes som molt pocs i amb això ens fa anar enrere en lloc d'anar endavant. Mm-hmm. Clar, perquè ara mateix quants periodistes sou aquí al mercat? Ara mateix en som dos. Som les peixateres i nosaltres. Sou les hauria... Sí. Ja. Crec que hem perdut a Montserrat. No sé. Ara, disculpa, estem tenint alguns problemes. M'escoltes bé, no? Sí, t'escolto bé. Sou dues parades. De quina capacitat? Quantes parades heu arribat a ser en els millors moments del mercat? Bueno, quan vam començar amb 7, poder, més o menys, perquè no es va omplir tot, eren cap a 10 parades i no es van omplir totes. El bar funciona o tampoc està funcionant en aquests moments, el bar del mercat? No està funcionant en aquests moments. Clar, perquè també és un espai doncs, que ajudava a donar més dinamització i una miqueta de vida a aquest espai, no? Sí, sí. Dues parades actualment, una de fruita, una de peix. De fet, és com dèiem, una parada de dinamització que sempre se'n parla, però que sembla doncs, que no acaba d'arribar. No, clar, i ara fa poc que hi havia una altra parada de fruita i verdura i tampoc sabem què ha passat exactament, si tornarà a venir, si ha plegat, si no es troba bé, no en sabem res. Uh-huh. I llavors, clar, hem quedat dos i si un falla, llavors quedem una persona, bueno, un periodista, no, diguéssim, i és molt trist pel mercat. Clar, perquè no hi ha interès d'altres persones en posar parada? En aquests moments, que jo sàpiga, no, va haver-hi una temporada que hi havia molts interessats. Uh-huh. Però ara mateix, que sapiguem, és que ni venen a mirar les parades ni res. Uh-huh. Que va haver-hi una temporada que sí, que semblava que estava la gent animada i tal. Però, esclar, això va ser abans de la pandèmia, també. Clar, la pandèmia també s'ha acabat, no?, d'entorbir tot aquest procés. Sí, està clar, perquè, a veure, la situació tampoc és bona. Mm-hmm. I això ha fet que anés més enrere. Clar, perquè al llarg d'aquests 7 anys, quantes propostes heu rebut per intentar dinamitzar, transformar el mercat? Bueno, van venir també de la Diputació per dinamitzar el mercat i es van fer activitats i tal, llavors van venir a fer com una mena de conferència o alguna cosa així perquè vinguessin periodistes nous, però no ha acabat mai de tirar endavant. Heu proposat alguna solució o alguna proposta a l'Ajuntament recentment? Heu contactat doncs, perquè s'hi pugui fer alguna cosa? A veure, jo l'últim cop que vaig parlar amb ells els hi vaig comentar, dic, no es podria fer alguna cosa per les parades que estan buides, arreglar el tema dels contractes i tot això per poder tornar a engegar, que hi hagi gent interessada. I clar, sembla que no en sabem res. No, és que les condicions són bones. No, clar, ja ho sabem, que les condicions que es donen aquí dintre poden ser bones, no? Mm-hmm. Però, clar, la situació que estem no és la millor del món. Clar, quin creieu que és ara com el problema de que les parades tanquin, que no vulguin pujar nous periodistes? El problema en si no ho sabem, no? Però, és clar, hi ha unes condicions en les parades buides que un s'ho pensa abans de posar-s'hi a dintre. Mm-hmm. Però, esclar, ara si fa 2 anys que ja no hi ve ningú ni a preguntar com aquell qui diu, com a mínim no passen per aquí. Si passen a l'Ajuntament ja no ho sabem, perquè això ja no ens arriba la informació a nosaltres. Però, clar, és el fet, no?, de veure que queden 2 parades, ja si algú vol posar parades, tira enrere, no? Exacte, i a part, jo pel febrer les peixateres van fer vacances, que tenen tot el seu dret, i vaig estar 2 setmanes jo sola aquí dintre el mercat.
I clar, fa molta pena, és molt trist, i cada dia la gent que passa per aquí ens ho va dient, no? I clar, això cada dia també fa que encara hàgim d'anar aguantant més. La gent continua pujant al mercat? Ho heu notat que amb el tancament de les parades hi ha una davallada? A veure, per tema clients, els clients habituals, doncs la gent va vinguent. Són molt fidels. Tenim la sort de que tenim uns clients que tenen una constància i que són molt fidels, no? I nosaltres volem donar les gràcies a ells per confiar en nosaltres, no? Perquè això ens fa un orgull molt gran. L'única cosa que, clar, si venen clients nous, en el primer moment sí que vindran, faran la volteta i com a molt compraran alguna cosa, no? Però després ja no tornaran a venir. I és el que ens costa més a nosaltres, fer clientela nova. Clar, si vingués una clientela nova que pot trobar tots els productes que busquen al mercat, doncs segurament s'hi quedaria, no? Exacte, sí, clar, perquè en un mercat el que vols és que hi hagi varietat, el peix, la fruita i la verdura, carnisseria, pesca salada, si cal, no? Bueno, aprendre alguna cosa, poder aprofitar i passar una mica l'estona, no? En si. Fer mercat, mai millor diu. Què en sabeu també de l'empresa? Ho dèiem nosaltres en la nostra presentació, una empresa que us va contactar l'estiu del 2020, just en plena de pandèmia, veníem després d'un confinament, que volien transformar el mercat. Però sembla ser que d'aquest projecte no n'heu tingut més notícies. No en sabem res. Ja va passar per aquí a l'agost de l'any passat, més o menys. Van venir a donar la cara, a saludar-nos i tal. I jo els vaig preguntar si encara estaven interessats pel projecte. Van dir que sí, que deien sí, però esclar, no, van passar per aquí i ja no han tornat a venir més. Clar, no, nosaltres no sabem res si es farà o no es farà. Si, clar, l'Ajuntament també ha de fer com una licitació per poder que aquesta gent, aquesta empresa privada, pugui venir a fer el que hagi de fer, no? I clar, no se sap res, que jo entendria molt perfectament que es tiressin enrere, però per la situació que hi ha avui en dia, no? Estàveu esperançats amb aquest projecte? D'aquella manera. Estàvem una mica amb la por, no? Perquè, clar, fa 7 anys, quan van venir ells feia 5, i, clar, això suposa una inversió. I nosaltres, en aquell moment que era 5 anys, doncs fer una altra inversió, segons com, no podem fer-ho, perquè, clar, tenim la parada per 15 anys. Ara ja n'han passat 2 més, són 7 anys... I clar, si s'ha de fer una inversió, no ho sé si estem disposats o si podem, perquè clar, no, avui en dia tampoc pots fer una inversió molt gran, no? Costa clar, no sabeu les implicacions que tindria per vosaltres, no? Exacte. Doncs Montserrat Gelmà de Calxoi, moltíssimes gràcies per ser avui amb nosaltres, per explicar-nos la situació i enhorabona per aquests 7 anys. Moltes gràcies a vosaltres.